Aquesta fotografia correspon a Hacienda Virgen de Montserrat, que és una plantació de cafè que estava a Bata, a Obenc, a la Guinea Espanyola. És un objecte colonial, és un objecte del passat, perquè de fet ens remunta a tot el que eren les famílies que vivien a la Guinea Espanyola en aquelles èpoques, estem parlant del 1927 endavant, fins a la independència del 68. Això forma part de la col·lecció Fons Jiménez Ferrer, que és una col·lecció que he documentat per la Milà i Fontanals. I res, jo soc Yolanda Ixelà, soc investigadora de la Milà i Fontanals del CSIC i fa 30 anys que estic investigant l'Àfrica espanyola. La Hacienda Virgen de Montserrat es va fundar el 1927 i va funcionar fins al 1965. De fet, era una propietat que tenia diferents persones que també eren propietàries. Per nosaltres la més rellevant era l'Eduard Jiménez Ferrer, que era qui va recollir tota aquesta documentació i que era d'una família de classe mitja i que de fet compartia amb altres propietaris com el Ramon Reig, que és qui escrivia part de les cartes que formen part d'aquest fons. La plantació tenia 100 hectàrees quan es va fundar, però a l'acabar la colonització, quan ells van marxar i van tancar l'hacienda, tenia el triple, amb la qual cosa mostra l'enriquiment que va haver-hi amb les propietats i els propietaris en aquests territoris. Després es va requalificar i, de fet, és molt important aquesta col·lecció que tenim a la Milà i Fontanals perquè tenim dades úniques sobre el que eren les plantacions de cafè a la Guinea Equatorial. Se sap coses de les de fusta, té coneixements del que era el cacau, però del cafè pràcticament no tenim més material que el que tenim a la Milà i Fontanals. És interessant perquè tenim cartes des dels primers dels anys 20 que ens expliquen com està anant la plantació. Per exemple, aquesta és molt curiosa, ja és del 1954, que envia dades d'allades del Bengabata i que explica que han fet una piscina al club de tenis, que el seu marit, el Ramon Reig, l'han fet vicepresident de la Càmera, que també està dins del que és el club de tenis i que ho passen molt bé, van a moltes festes i que els han deixat un cotxe i que aquest cotxe es poden moure. I a més és curiós perquè arriba un moment que ja diu ara he d'anar cap a Barcelona i ostres, no sabeu com patiré de no tenir el meu boi, que era aquesta persona que tenien guineana, que tenien ajuda domèstica. O, per exemple, aquesta carta, que és del 1965, que és ja quan marxen i que està dient que la pobra Irmina que es troba molt malament i que estan patint molt perquè tancarà l'Hacienda Virgen de Montserrat. O sigui que en realitat tot el fons té molt interès, o també aquest document notarial del 1996, o sigui, 28 anys més tard de la descolonització, ja feia molt de temps que ells havien tancat l'Hacienda, legalitzant la propietat a la Guinea Equatorial per veure si poden ser indemnitzats pel govern espanyol. Bé, l'Hacienda Virgen de Montserrat va patir un període en el que es va regularitzar perquè un cop ja va començar el període de provincialització de la colònia el 1959 i després el règim d'autonomia el 1963, i es va veure que tots els espanyols que tenien propietats allà tindrien problemes per mantenir-les si arribava la independència. I de fet els propis guineans en aquest període de provincialització i autonomia sí, també es van empoderar i van començar a tenir càrrecs que abans no tenien, càrrecs polítics. Per tant, també aquesta col·lecció de la Jiménez Ferrer et permet reconstruir la història de la Guinea Espanyola al mateix temps que reconstrueixes la història de la plantació. I de fet, quan va arribar la independència,
Els espanyols sentien un greuge comparatiu molt gran perquè pensaven que s'havia descolonitzat sense tenir en compte els seus interessos. I, de fet, tampoc no es van preocupar gaire dels interessos dels guineans. Bé, el colonialisme espanyol no va ser millor que els altres colonialismes europeus, tampoc pitjor, però és evident que els espanyols va portar molts beneficis, perquè tenien uns drets i una capacitat de maniobra que, òbviament, els guineans no el tenien. 28 anys més tard, i això va ser molt sorprenent, entre el 1971, amb unes reclamacions que van arribar fins al 2009, diferents propietaris espanyols que tenien plantacions a la Guinea espanyola van fer un seguit d'activitats i d'iniciatives al govern espanyol per recuperar les seves propietats o ser indemnitzats per el que era la pròpia Guinea equatorial postcolonial. Aquesta documentació és molt interessant, forma part de la col·lecció i es pot resseguir perfectament totes les peticions que es van fer, i jo penso que dona per reflexionar sobre fins quin punt Espanya i els colons i les persones i els militars que van viure allà són conscients que va haver-hi un abús sistemàtic del que eren les poblacions de la Guinea equatorial amb un sistema jeràrquic i desigual que sempre beneficiava els espanyols.